Aquesta és una obra que he publicat a l'editorial Atelier recentment. Es diu La competencia territorial en el proceso civil. Està adreçada tant a estudiants del grau com de postgrau, o sigui, també els estudiants del màster d'advocacia, per exemple, que fan assignatures de litigació, els pot ser molt útil. I tot i que normalment tractem el tema de la competència des de la perspectiva no només territorial, sinó també objectiva i funcional, aquesta obra està centrada només en el que és la competència territorial. O sigui, tot el que seria el tractament legal, o sigui, la regulació específica de la competència territorial a la llei d'enjudiciament civil, però també hi ha una perspectiva, o reserva una part, una perspectiva més pràctica, no? O més orientada a lo que és la problemàtica jurisprudencial, és a dir, quins problemes ens podrem trobar a la pràctica a l'hora de determinar quin tribunal és territorialment competent per conèixer d'una causa, no? D'un litigi. Per tant, és una obra de perfil teòrico-pràctic. En qualsevol cas, espero que els alumnes, tant de grau com de postgrau, màster, i també els professionals del dret, principalment els que es dediquen als litigis, doncs, puguin trobar interessant i útil a la pràctica.